Avui fem unes postres d'aquelles que fan germanor, d'aquelles que es comparteixen. I tenen moltes possibilitats, però avui les fem amb xocolata. Aquesta recepta és una de les que més m'agrada perquè la farem totalment a mà. Per tant, les manetes ben netes. El primer, la llet dins d'un bol, digue-li bol, digue-li una tassa grossa, el que vulguésseu, m'és igual. Ficarem la llet i el sucre. Ho remenem una miqueta, he dit a mà, posa a mà. Anava a ficar la cullera, però no, com que s'ha dit a mà, podria ficar la cullera, però com que me l'he d'embrutar igual, fico a mà. Això ho remenem i ara fixeu-se. Aquí tinc el llevat. Això és llevat fresc de forner i això ja s'indica que anem a fer una massa fermentada, sí? Vinga, això cap a dintre. Ho esmicolem i ho integrem molt bé. Fixeu-se que estic treballant-ho i quan ja no noti el sucre ni el llevat, ho taparé en un platet i ho deixaré que comenci a actuar el llevat 10 minutets. Anem a pesar 550 grams de farina de força. Fem servir farina de força i també utilitzarem farina de civada. Això ho posem tot junt i ho tamisem. Fixeu-se que la farina de civada sempre té aquesta part de clova, que no està tan molta, i si el colador de malla que estem fent servir és de malla molt fina, doncs sempre ens quedarà aquesta part. Això no passa res, se pot posar dintre. Penseu que ho tamisem perquè no hi hagi grumolls, perquè la farina s'aireixi, però aquesta part de fibra ens va bé, o sigui, la podem posar. Ara penseu que aquí dins del bol el que tenim són les dues farines i hem de començar a incorporar el líquid. El líquid què és? El que hem fet abans, la barreja que hem fet abans de llet, sucre i llevat, i també ou. Però de moment començarem a incorporar el líquid. Fiquem la meitat. I ho anem pastant. Fixeu-se que quan pastem a mà és molt important deixar una maneta. Així que anem treballant la massa. Incorporem una mica més de líquid. L'ha incorporat tot i ens faltarà l'ou encara. Així que anem integrant aquesta part líquida fins que no quedi cap grumoll. Fixeu-se que això ja comença a ser enganxifós, eh? Mireu. No vull que ningú s'espanti, perquè ja veureu que en la recepta d'avui no caldrà fer una sessió de gimnàs per a tindre el brioix, perquè treballarem amb el repòs. Vinga. Ara és el moment d'incorporar l'ou. El que farem serà trencar un ou i el podem batre una miqueta. Heu vist quina habilitat en l'esquerra? Vale. Aquí tenim l'ou batut. No és que sigui necessari batre'l abans, el podríem posar sencer, però sí que és important que el trenquéssim en un bol a part perquè veiéssim que no cau res de closca, perquè si no tindríem cruixents que no desitgem en aquesta recepta. Cap a dins l'ou. I ara sí, anem pastant fins que s'integri l'ou. La idea principal és unir tots els ingredients. Després ja veureu el que fem. Now is that love? You clean me out, you could say.
Jo sempre que pasto a mà, per a que s'integri bé tot, el que faig és apretar la massa. L'apreto. Li faig com un massatge, però apretant-la. Per a integrar els líquids, sobretot. I ara, una vegada la tenim així, que és encara més pastosa que abans, és el moment d'incorporar el greix. En aquest cas, hi posem mantega. La mantega és important que estigui apomada, perquè us serà més fàcil d'integrar. Si està freda, no passa res. La podeu posar igualment, però haureu de treballar una mica més. Si està apomada, no cal que la talléssiu a dauets. Si està freda, talleu-la, que baixarà la temperatura més ràpid i serà més fàcil d'integrar. Doncs seguim pastant, poquet a poquet, que s'integri el greix, que tota la massa quedi uniforme. I ara us explico la tècnica. Ara ja tinc la mantega integrada. Fixeu-vos que segueix sent una massa pastosa, una massa enganxifosa. Ara el que hem de fer és treballar-la aquí dins del bol 5 minuts. Després la taparem amb un drap humit i la deixarem reposar 10 minuts. I això ho farem 3 vegades. Això vol dir que en total pastarem 15 minuts i reposarem 30 minuts. 5, 10, 5, 10, 5, 10. I després estirar perfecte. Som-hi. La farina potser és l'aliment processat més antic del món. Sabem que fem farina des de fa més de 6.000 anys. La més habitual a casa nostra és la de blat. Aquí tenim dues farines que aparentment són idèntiques, però en realitat no ho són. Per una banda, la de força, que té més proteïna i, per tant, més quantitat de gluten. En canvi, la fluixa també té gluten, però en porta menys. La farina de força és la que ens permet fer una bona malla de gluten i, per tant, la farem servir per a masses pastades, com ara brioixos, croissants o alguns pans. La farina fluixa és la que faríem servir per fer galetes, pastissos o pans de pessic. També és aquella d'ús més habitual. I a més, sabeu aquelles receptes que diuen utilitza farina però no especifiquen quina? Doncs és esta. Què li passa a aquesta farina que té un altre color? Doncs que és integral. Penseu que per a fer la farina blanca es retira la pellofa. En canvi, per fer la integral s'aguarda l'avena i la pellofa, les dues coses. Ara bé, de farines ne tenim de molts tipus. D'arròs, de llegums, de blat de moro... Fixeu-vos, quan ja es desenganxa de totes les parets, és que la massa, veieu que ja es pot treballar, ja es pot toquinyar? Ja sabem, ja ens està dient que el gluten ja està desenvolupat i que la massa està per afegir-li el xocolata. Jo aquí afegiré xocolata a trossets petitets, unes gotes, però això és el moment també de ser una mica creatius. Aquí podríeu ficar trossets de fruita confitada, podríeu posar-hi fruits secs, podríeu jugar amb xocolates d'altres, de xocolata blanc, xocolata negre, xocolata amb llet... I també, a mi el que m'agrada molt fer és posar-hi coses salades. A vegades hi poso trossets de cansalada, hi poso formatge, sobrassada, podem posar verdures saltejades... Aquí, pernil dolç, el que vulguéssiu, el que vulguéssiu. I li anem donant una miqueta de canya, que s'integri tot este xocolata. Fixeu-vos que la massa cada vegada és més lliseta, més lliseta. Integrant la xocolata s'acabarà de pastar. En 2-3 minuts, el xocolata hauria d'estar ja ben integrat, la massa ben pastada. I el que farem serà taparem amb un drap humit i ho deixarem a temperatura ambient que fermenti 2 horetes. A veure com està això... More! Mireu, mireu, mireu. Heu vist com ha crescut? Este és un d'aquells moments tan bonics de les masses, de la fermentació, veure com van pujant, com tenen vida. Ara el que faig és un bon raig d'oli a la taula de treball. Hi ha gent que ho treballa amb farina. Jo no s'ho recomano per a res, perquè aquestes masses, i sobretot quan les fem a mà, a vegades són una mica enganxifoses. I què diem? Va,
vaig posant farina, vaig posant farina, i al final mos queda una pedra. No un brioix, una pedra. Llavors jo sempre treballo, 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 fins que es desenganxa de les parets, i després ja, si vull tocar la massa, o mullo les mans o una mica d'oli. I ara ve d'oli, i fixeu-se, sense tocar la massa, el que anem a fer és desenganxar-la i passar-la aquí, a la taula. I ara, amb les mateixes mans, que també tinc greix, tinc oli, el que faig és estirar-la. I fem un quadradet. Ja ho heu vist, que és tot manual, aquí, eh? M'he fet servir ni corró. Bé, anem tallant. I ara fixeu-se, anem agafant cada peça i el que anem a fer és bolejar-la. Jo us vull ensenyar, mireu, veu que aquesta m'ha quedat potser molt grossa i està molt petita? Doncs mireu, tallo un trosset d'esta i l'ajunto, sí? I ara el que farem és, en cada peça, fem una bola. Com fem una bola si no sabem bolejar? Que això és una part una miqueta més complicada. Agafem el quadradet i juntem les puntes, veieu? I una vegada ho tenim així, li donem la volta i fixeu-vos, amb aquesta part d'aquí, xafem una mica i el que fem és anar portant cap a naltros. Si hi ha molt d'oli, no mos anirà bé. És important que ho féssim en una part que no hi hagi molt d'oli. Llavors, anem portant cap a naltros, anem portant cap a naltros, i amb este dit mos anem ajudant, i fixeu-vos que mos va quedant una boleta, vale? Això a les pastisseries, la gent que ja porta molt de temps fent-ho, agafa les dues mans i comença. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. I en un moment ho tenen fet. A mi se'm dona millor la dreta que l'esquerra. Però és una feina divertida, eh? Una vegada s'esboleja, és molt xulo. És que aquí he ficat massa oli. Aquí. Ja tinc totes les boletes fetes i ara el que fem és anar-les passant en un motlle. Este és un motlle que es desemmotlla i mos va molt bé, perquè després a l'hora de servir o de desemmotllar és simplement obrir. Però ho podeu fer en qualsevol motlle, que sigui rodó, quadrat, el que vulguéssiu. Jo l'he fet així amb boletes petites, però podeu fer-ho amb boletes més grosses, en podeu fer així com a xurros més llargs. També és un moment creatiu, podeu fer una miqueta el que vulguéssiu. Això és important que les poséssim ben apegadetes, perquè este brioix és molt divertit, ja veureu que és com una muntanyeta. Llavors, van sortint per dalt, unes més que altres, i mos quedarà molt divertit. Penseu que el motlle el tinc untat amb oli, molt important, eh? Si no, se mos quedaria tot enganxat. I ara, fixeu-se, ja mos ha quedat aquí tot ben compactat. Tornarem a tapar amb un drap mullat i ho deixarem fermentar a temperatura ambient una horeta. A veure, a veure... Oh, com m'agrada este moment. Heu vist com ha pujat això? Ara ho anem a pintar amb una miqueta d'ou, però que mos quedi aquell color torradet brillant, maco, preciós. Pintem amb suavitat, eh? Que no volem que això es baixi, que mos està quedant de fàbula. I ara ve el moment de màgia del forn. Això ho han de posar a 180 graus, 35 minuts. I recordeu que quan no diem si és dalt i baix, o si porta ventilador o no, i totes aquestes coses, quan no diem res, és que és dalt i baix sense ventilador. Si hi ha alguna cosa específica, sempre se ho recordem. Anem cap al forn. Heu vist que maco, per favor,
Si és que diumenge, mireu que brillantet i que bono, unes més altetes que les altres, així, amb muntanyetes. Ai, això sé que és difícil, però de deixar que baixi una miqueta la temperatura quan surt del forn. Tampoc ha d'estar fred, que això una miqueta tebi, escolta, s'agraeix. Però ja que poguéssim tocar el motlle, desemmotllar-lo fàcilment, fixeu-se, que com que l'hem posat oli, surt perfectament. És que això és una meravella. Això ho he de dir així, és una meravella. I ara ho passarem aquí, en un altar, que això s'ho mereix, en compte. Està teviet, eh? Això ho he de dir, que està teviet. Molt bé. I el que es dia de la generositat, de compartir, doncs el que farem... Bé, jo molt generosa no seré perquè agafaré este, que és el que tinc més xocolata, però el seu és agafar-ho i treure una part. Mireu, mireu. Mireu quina cosa més esponjosa. Sabíeu la loreta que fa això? Mare, que bo. Jo no sé si ho compartiré o no, però això és meleta de romer.